Hola, diamantets. Bueno, doncs estic aquí perquè us vull ensenyar el nou quadre que vaig a començar. Us en recordeu que us vaig ensenyar que havia acabat un d'un elefant? Bueno, doncs ara acabo de començar. No us ho vaig ensenyar, que em van regalar el meu retratat, o sigui, el meu retrat, la meva cara, amb una mica el meu cos. I aquest és el quadre que ara estic fent. És un quadre de 30 per 45, és que estic mirant. I bueno, a mi m'agrada, clar, soc jo, doncs. Ara el veureu vosaltres, vale? Per un moment que farem màgia. Farem màgia perquè el pugueu veure vosaltres. Aquí. Veieu, aquest és la meva cara. Veieu? És que abans també ho podia haver ensenyat així. Aquí ja l'he començat, veieu que he començat aquí. Aquesta és la meva cara i aquí a baix que he tapat és el meu cos. És molt gran, és supergran, però és molt xulo. I ara farem aquest. Bueno, doncs com deia, espero que us agradi, el penjarem aquí i ja està. Aquí, on està aquest, doncs una mica més a dalt el penjarem. Aquest, si recordeu, és el d'Holanda, doncs a prop d'aquest el penjarem perquè es vegi. O per dalt, una mica més a dalt, en un costat, ja ho veurem. Vale? Vinga, adéu, diamantet, estimo a tots.